I mentrestant de què parlen? Quan no diuen el que volen fer, parlen de la pàtria, parlen de la bandera. Però això al final què és? Això és el que hem fet nosaltres així des del govern de la Generalitat. Nosaltres sí, hem fet una revolució. I sabem que queda molt per fer. I ens diuen, però és que heu fet xicotetes coses. Pues igual sí, però és que hem fet moltes xicotetes coses. I aquestes coses que al final són les coses importants de la vida. Els drets se garanteixen en serveis públics, els drets se garanteixen amb recursos públics. I que anem a deixar-nos la pell per a que la política servisca per a la felicitat dels tots els dies. Que la nostra pàtria és cada home, cada dona, cada xiquet i cada xiqueta que viu en este país i me té igual si porten així dos dies o el seu tatarabuelo va néixer així. Me té igual el color de la seva pell, la llengua que parlen o qualsevol altra circumstància personal. Ningú se queda enrere perquè els portem a tots així. Siguen empresaris, treballadors, autònoms o no tinguen res en esta vida. Ningú se queda enrere. I cada home, cada dona, cada xiquet, cada xiqueta d'este país és la nostra pàtria.